Bon dia, xics. Anem a descobrir com és l'organització territorial d'Espanya o com es divideixen els territoris en Espanya. D'acord? En primer lloc, Espanya es troba dividida en comunitats autònomes. D'acord? L'estat espanyol té 7 comunitats autònomes i 2 ciutats autònomes. Comunitat autònoma està formada per diverses províncies i té una major extensió. I ciutats autònomes són només 2, Ceuta i Melilla. D'acord? Les 17 comunitats autònomes són Galícia, el Principat d'Astúries, Cantàbria, País Basc, La Rioja, la Comunitat Foral de Navarra, Aragó, Catalunya, Comunitat Valenciana, Balears, Castella-La Mancha, Madrid, Castella-León, Extremadura, Andalusia, Múrcia i les Canàries, d'acord? I Ceuta i Melilla estan així baix. Cada comunitat autònoma, cada zona del mapa, té una capital, d'acord? Una ciutat principal. A més, cada comunitat autònoma pot estar formada per províncies o municipi, i cada província per municipis. Per exemple, en la Comunitat Valenciana tenim 3 províncies: Castelló, València i Alacant. Queda clar? Molt bé, repassem. L'estat espanyol té 17 comunitats autònomes i 2 ciutats autònomes. Les 17 comunitats autònomes són Galícia, Principat d'Astúries, Cantàbria, País Basc, La Rioja, la Comunitat Foral de Navarra, Aragó, Catalunya, les Illes Balears, Comunitat Valenciana, Regió de Múrcia, Castella-La Mancha, Castella-Lleó, Madrid, Extremadura, Andalusia i les Illes Canàries. Cadascuna d'aquestes comunitats autònomes pot estar dividida en diferents províncies. Per exemple, la Comunitat Valenciana està dividida en la província de Castelló, la província de València i la província d'Alacant. I tu, en quina província vius? Adeu.